per explicar-vos una miqueta com ha succeït tot aquest procés de recuperació del Vall Parlat, hem de partir doncs, de fa uns quants anys ja, en l'anterior legislatura, no, amb l'anterior encara, quan jo simplement era una membre integrant del grup amateur de teatre i ens vam proposar el repte doncs, de recuperar el text, això com a primera premissa, perquè vam veure que el text no estava aquí al poble i llavors doncs, ens vam assabentar de que una senyora que es deia Josepa Casas el tenia, ja que el seu marit, el senyor Francesc Andreu, doncs era el que havia exercit la feina de director. Per tant, partim de fa almenys 6 anys, gairebé, en el que recuperem el text i el guardem simplement a l'Ajuntament a l'espera de trobar doncs, gent que s'engresqui per encetar el projecte. Fa un parell d'anys, amb motiu de ser jo la regidora de Cultura de l'Ajuntament i sobretot amb la fita d'aquest 2011, que era la celebració del mil·lenari de la Nou de Gaià, ens plantegem la possibilitat doncs, de recuperar aquesta representació i comencem doncs, una mica a engrescar el tema. Primer convocant a la gent del poble per veure quina resposta teníem, la resposta val a dir que va ser molt bona per part de les associacions i de la gent, i després per part de les administracions doncs, perquè ens donessin suport tant econòmic com logístic perquè engegar un procés de recuperació d'un Vall Parlat que s'ha deixat de fer ja fa més de 70 anys, la veritat és que vol moltes ganes i gent entesa. Per tant, ens dirigim a serveis territorials i ens informem i resulta doncs, que trobem la possibilitat d'acollir-nos al programa Tallers per la Festa, que és un programa express per la recuperació doncs, de manifestacions populars com la nostra, que és el Vall Parlat de Santa Magdalena. I la culminació doncs, és avui, el dia 23 de juliol del 2011, amb la representació pròpiament de tot el text íntegre. Personalment estic molt satisfeta perquè és un camí que, com he dit al començament, vam començar ja fa més de 6 anys i per mi és un gran goig que quedi constància de que l'any del mil·lenari s'ha pogut tornar a recuperar el Vall Parlat de Santa Magdalena després de 70 anys de la seva representació. Per tant, doncs, aquí queda aquesta primera representació després d'aquests 70 anys. Esperem que això tingui continuïtat i que la gent doncs, ho disfruti i ho continuï amb tanta il·lusió com ho hem fet tots els integrants del grup de teatre amateur de la Nou i més gent del poble doncs, que s'ha apuntat a aquest projecte.